Benvinguts i benvingudes al Consum Més Pràctic, un nou capítol del podcast de l'Agència Catalana del Consum aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. De fet, ben aviat ens trobarem ja totalment immersos doncs, en aquesta nova campanya comercial per les dates nadalenques, per això l'espai d'avui doncs, volem fer un repàs a aquells consells més importants, més pràctics a l'hora de fer doncs, front en aquesta època comercial tan habitual en aquestes dates. En els propers minuts en parlem i saludem a Carme Torres, cap de la secció de Tarragona de l'Agència Catalana del Consum. Benvinguda. Moltes gràcies. Carme, com cada any, doncs, per aquestes dates, la gent ja està mirant i remenant una mica no, doncs, per aquesta voràgina del consumisme. Suposo que des de l'agència posareu, com sempre, en marxa una campanya doncs, per fomentar un consum més responsable en aquesta època, en el que, com dèiem, doncs, el consum augmenta considerablement. Exacte, com has dit molt bé, és una voràgina de consum al Nadal. I per tant pensem que des de l'Agència Catalana del Consum el nostre paper ha de ser una mica fer reflexionar i pensar una mica com podem fer un consum més responsable. El consum més responsable precisament parteix d'això, de la reflexió, de meditar, de no comprar de forma impulsiva, perquè a més, no per comprar més estarem millor, al contrari, després ens podem adonar que potser ens hem passat, que hem comprat coses que no necessitàvem, que hem gastat més del que volíem gastar, per tant, pensem, reflexionem. Jo sempre penso que això també ha de venir una mica un treball previ, perquè en aquell moment del Nadal, amb les presses i regals i tot això, és més difícil. Què necessito? Què compraré? Fem llistes, planifiquem. També que cadascú es faci una mica el seu model de consum responsable, una mica amb els seus valors. Per exemple, hi haurà gent que valorarà potser una mica més la sostenibilitat, el tema mediambiental, la solidaritat. Per exemple, una opció és comprar regals solidaris, si hem de fer algun regal per compromís, per exemple. També el producte de proximitat. Tot això són valors del consum responsable que pensem que s'han de tenir en compte i que cadascú una mica, segons les seves pròpies idees, doncs es pot crear el seu propi model. I tenir clar que com a consumidors, les decisions que prenem, a vegades no hi donem importància i tenen un impacte en el medi ambient, en el nostre entorn. Per tant, pensem en el poder que tenim com a consumidors i aprofitem-ho i reflexionem-hi una mica aprofitant aquesta època de tant de consum. Molt bé, un cop doncs, reflexionem què és el que sí que necessitem, el que no, ja tenim la llista del que sí que volem comprar, el que sí que necessitem, el que sí que ens farà profit, quins consells podríem seguir en aquest sentit? Exacte, doncs és exactament el que dius. Primer que res, reflexionem, pensem què necessito, què no, faig aquesta llista. També comparo una mica, no ens deixem portar per la primera oferta que trobem, per les presses, és a dir, pensem que a diferents establiments hi pot haver molta diferència de preu, i també a vegades de qualitat, a vegades pel mateix preu podem agafar un producte de més qualitat o un producte de proximitat i també siguem conscients del nostre pressupost. No anem en aquell moment a trobar l'oferta, sinó quan puc gastar, què tinc pensat gastar-m'hi i així evitarem problemes també de gastar més del que em puc permetre. I això hem d'anar especialment en compte si les compres les paguem amb targeta de crèdit o si financem el que comprem, perquè això ens pot portar a que realment no som conscients de que estem gastant més del compte i podem acabar amb un sobreendeutament. I l'altra cosa que volia destacar també, perquè pot ser que comprem més del que volem i pensem, bueno, després ho torno i ja està, o si compro un regal, doncs si no li agrada ja ho tornarà. No sempre és així, pensem en la política de devolucions, que alguna altra vegada ja ho hem comentat. Si comprem les coses en establiments físics, no tenim per ser el dret de retornar-ho si no ens agrada, diferent que sigui un problema de garantia. Però si simplement és que no m'agrada o aquella persona el regal que li hem fet doncs li ha fet una altra persona també i ja ho té, o mil coses així, o ens comprem una cosa de roba i no ens l'emprovem i resulta que no ens va bé, pensem que pot ser que després no tinguem dret a retornar-la. Per tant, en cas de dubte, preguntem. Hi ha molts establiments que ja ho tenen anunciat en cartells, els tíquets, a la publicitat, que poden fer un val de descompte o durant un període de temps et retornen els diners o et fan un val però només per un temps determinat. Per tant, preguntem-ho en cas de dubte, perquè ens podem trobar amb una sorpresa si no que haguem comprat més del compte i després no ho puguem retornar. Abans comentaves que un consum més pràctic, més sostenible, també és de tindre en compte el medi ambient, no? Exacte. La sostenibilitat. Exacte, sí. El consum responsable, hi ha una sèrie de factors que pensem que s'han de tenir en compte. Un d'ells és, per exemple, el medi ambient. En cas de dubte, doncs, sempre intentem comprar productes més sostenibles. Què podem fer, per exemple, per comprar productes més sostenibles? Doncs una opció és comprar productes de proximitat.
Només pel fet de que no els hagin hagut de portar de l'altra punta del món, ja són productes més sostenibles i, a més, si comprem en botigues de la nostra ciutat, del nostre entorn, o en el cas de menjar, productes que s'han produït aquí, també estem afavorint el comerç local, també estem afavorint l'economia de la nostra zona. Per tant, això és important. A vegades comprem per internet el que tenim sota de casa. Exacte, sí. I no ens n'adonem que això ens estem perjudicant a nosaltres mateixos, perquè després ens queixem potser doncs, que tanquen botigues o que hi ha problemes econòmics. Doncs una bona opció, almenys valorem aquesta opció. Després també crec que és important que en el cas que adoptem entre diferents productes valorem que alguns tenen alguns segells de qualitat mediambiental, que vol dir que algun organisme acreditat ha fet les determinades anàlisis i ha comprovat que aquell producte és especialment respectuós en la fabricació, en els materials, etc., amb el medi ambient. Per tant, en cas de dubte, doncs, també és important que escollim aquest tipus de productes. Si el que hem de comprar és un electrodomèstic, fixem-nos en el certificat energètic. Com més eficient sigui, per una banda també és bo per nosaltres, perquè potser ens haurà costat una mica més, però ho acabarem estalviant en energia, i també estem afavorint el medi ambient. En el cas de que comprem joguines o algun producte electrònic que tingui piles, doncs recomanem en aquest cas que siguin piles recarregables, perquè també les podrem anar recarregant durant un cert temps i no contaminarem tant, no hi haurà tants residus. També una altra cosa típica del Nadal són els regals, que en molts casos tenen molts embolcalls, molts envasos. Valorem quins són necessaris, quins no, i en el cas de que realment els utilitzem, important que després els reciclem correctament. Per exemple, si és el cas del paper, doncs el contenidor que toqui, o plàstics, o el que sigui. En el cas de que vulguem tindre un arbre de Nadal a casa, un arbre natural, també mirem ben bé quin és el seu origen, que sigui d'un bé acreditat, que tingui tots els seus permisos, per tant, que tingui un origen controlat. I una altra cosa, a més del medi ambient, que també ens pot interessar dintre del consum aquest més responsable, seria el tema dels regals solidaris. El tema del comerç just. Potser a vegades, això, si hem de fer un regal per compromís, hem de comprar alguna cosa, seria una bona idea anar a una botiga especialitzada en comerç just, o fins i tot cada cop més hi ha centres comercials o supermercats que tenen la seva secció. També seria una bona opció i, per una banda, també són regals que habitualment són mediambientalment més adequats i, a més, estem ajudant alguna causa social. Mm-hmm. Els Nadals són, dèiem, doncs, sinònim, no?, de compres compulsives, mm-hmm. Però també de grans àpats. Estem parlant molt, pensant en productes, aparells electrònics en quant a regals, mm-hmm. però també és una època de molta compra d'aliments i, mm-hmm. malauradament, també de malbaratament alimentari. Mm-hmm. Exacte, doncs amb els aliments una mica el mateix que diem amb la resta de productes. Consumim de manera responsable, això és el més important. I què podem fer en aquest cas per consumir de manera responsable? Doncs el tema de les quantitats. Planifiquem els àpats que farem, pensem quanta gent serem a taula. No cal que s'obri molt de menjar, potser com passa en moltes taules. Planifiquem una mica, també ens porten una mica això els anuncis i els mercats, que moltes vegades hi ha ofertes en què si compres una gran quantitat doncs t'estalvies uns diners. Pensem què necessitem realment. Es queda tot a l'armari. Exacte. Pensem el que realment necessitem, quan serem, una mica de planificació i ens portarà a nosaltres a no gastar tant, que també és un benefici per nosaltres, i després no haver de malbaratar, que part d'aquell menjar sí que es podrà aprofitar, però potser se n'haurà de llançar i això és una llàstima. També, per intentar evitar això, si realment comprem més del que necessitem, fixem-nos també en la data de caducitat i en la data de consum preferent. Si comprem productes que tenen una data de caducitat que va molt enllà, si en comprem de més, com a mínim els podrem aprofitar i els podrem fer servir posteriorment. En aquest sentit, m'agradaria aprofitar, perquè a vegades això també genera molta confusió, per explicar quina és la diferència entre la data de caducitat i la data de consum preferent. La data de consum preferent és la data que fixa aquella marca o aquell fabricant fins a la qual el producte es pot consumir amb una qualitat òptima. A partir d'allà continua sent segur de consumir-lo, però potser canvia una mica el gust, potser canvia una mica la textura. És a dir, que ells l'han pensat perquè es consumeixi fins a aquella data amb el gust que ells havien previst, amb el color que havien previst, amb la textura, però continua sent segur. Per tant,
un producte que té sobrepassada la data de consum preferent es pot menjar amb total seguretat. No comprovem, evidentment, que estigui en bon estat, que s'hagi conservat, si doncs havia d'anar a la nevera o en unes determinades condicions, però si l'hem conservat bé no el tirem, perquè molta gent llança aquests productes pensant que estan caducats i no és així. En canvi, si la data és de caducitat, sí que en principi està previst que a partir d'aquella data ja no sigui segur i ens pot provocar algun problema de salut si ens el mengem fora. Però si és de consum preferent no l'hem de llançar, sinó que es pot continuar consumint amb seguretat. Suposo que això deu estar ben indicat a l'etiqueta per no... Exacte, sí. Si ens fixem al producte, alguns posa data de consum preferent i en altres posa data de caducitat. I és molt important que diferenciem perquè no és el mateix. A l'hora de trobar-los a la botiga, ni un ni l'altre es poden vendre, és a dir, no ens poden vendre productes que tenen sobrepassada la data de consum preferent, però si ja el tenim a casa, doncs el podem continuar consumint amb seguretat. Molt bé, doncs crec que ha quedat molt, molt clar. En tot cas, si algú doncs, té algun dubte o vol fer alguna consulta o vol més informació, doncs trobarà més detalls a la vostra web consum.gencat.cat, com també a les vostres xarxes socials @consum.cat. A Carme Torres, cap de secció de Tarragona de l'Agència Catalana del Consum, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Bons Nadals. Igualment. Fins la propera.